religiosos a Olot i comarca, i el seu autor, autora, doncs prèviament, Rico Sobre, el seu pseudònim és Joaquim Serrat, però en realitat es tracta de l'Arnau Brosa i Planella. Aquí saludem amb un fort aplaudiment. Sobretot ho vaig tenir bastant més fàcil. La major dificultat va ser buscar més informació de les diferents esglésies de la comarca, però davant d'això em vaig centrar més a fer un estudi profund dels successos que van passar a les esglésies d'Olot, i llavors una anàlisi una mica més general a nivell de tota la comarca. The Self and Master. I la seva autora, ara sí, ho volia fer abans i no he pogut, perdoneu-me, ara sí que el tinc ben agafat. Obrim el sobre amb el pseudònim Rosella, aquí al davant, veieu? I es tracta de la Laura Margarita, que ens ho dic bé, Pan Bergué. Molt bé, aquí es tracta de la mare, de la filla, però la saludem amb un massiu fort a la cosa. En primer lloc, felicita la Laura per l'excel·lent treball. Tu, que segurament el faràs viure de prou amb les seves angoixes i les seves alegries, treballa en cerca i treballa tota la família, sí? Durant molt de temps. Ens podries explicar una mica quina motivació, quins motius la van emprendre la teva filla en aquesta recerca tan original? Diguem-ho així, no? Què podries dir? Bueno, ella va decidir fer escollir com tema l'enrotllament. Jo diria perquè ella ha vist que en ella mateix a vegades ho patia i veia que era algú que també en l'àmbit de les amigues i dels joves també es patia i volia entendre més el que passava. Jo crec que ho ha pogut veure i l'impacte que té com a resposta i la gent que poden veure també. L'Izaran presenta un treball que es titula Redisseny, imatge promocional, temporada alta 2016. Imatge corporativa d'un festival de teatre i música contemplant l'àmbit publicitari i de comunicació. El jurat ha decidit que el guanyador del primer premi de la modalitat Arts i Comunicació en aquesta edició sigui per l'excel·lent treball Redisseny, imatge promocional, temporada alta 2016. Aquest treball s'ha presentat amb el pseudònim Lizaran, que correspon a la Clàudia Gutiérrez Gutiérrez, a la Laia Jiménez Buenaventura, de Comunicació i Humanitats en aquesta edició sigui per l'excel·lent treball El món al revés. I el seu autor, la seva autora, és difícil que tenim un sort ben gran que no pots perdre cap de les maneres
Joan. És la Iris Rodríguez i Pascal, que serem... L'hem trobat rigorós i ben detallat. Tanmateix, Iris, la nostra curiositat és saber què et va portar a escollir aquest tema, perquè és una temàtica complexa i hi ha una biografia poc clara del seu autor, o el joc lògic de les seves dues obres més emblemàtiques. Què et va portar a fer aquest treball? Aviam. Bé, a mi, quan vaig començar a batxillerat, em va agradar molt la ciència de la filosofia, i llavors a mi em va proposar aquest treball, però llavors així la vaig desenvolupar, només que on jo volia, però realment va ser la meva professora, i que donem les gràcies, i realment, doncs, no sé, és que em va agradar molt, no sé si, al final, doncs, no sé, és que no sé què. Molt bé. El treballador del primer premi de la modalitat d'emprenedoria i empresa en aquesta edició sigui per l'excel·lent treball Arbor Vitae. Arbor Vitae es presenta amb el pseudònim de Tia Mar, que correspon a la Marta Berenguer Ventura i la Diana Fonsi. Volia reconèixer la seva presència de l'alcalde de l'Ajuntament del Treball, l'Oxi, presentat per... Està molt bon. Presentat per l'Anna Montijano i la Daniela Casas. Finalment, el jurat també ha decidit... Aquest jurat ha decidit que el guanyador del premi a la modalitat d'Arts Aplicades i Disseny en aquesta edició sigui per l'excel·lent treball Toni Vidal Imatges. Coses que ens poden passar per alt, com per exemple les teves. Bé.